S'ha descrit que hi ha quatre característiques que ens poden donar estrès, que són que la situació sigui nova, que la situació sigui inesperada, que d'alguna manera notem que no tenim el control de la situació i que suposi una inseguretat de cara al nostre futur. Fixeu-vos que aquestes situacions s'estan donant actualment, amb els canvis que ha comportat d'estar confinats a casa. És una situació que tothom està visquent. Les preocupacions que podem tenir per la salut, tant nostra com per les persones del nostre entorn i les persones que estimem, la preocupació i les conseqüències tant laborals com econòmiques i aquesta incertesa de com anirà aquest futur. ¿Vale? L'estrès el podem entendre com aquella reacció que fa el nostre organisme per tal de poder fer front a aquestes situacions. Bé, donat perquè hi ha segregacions de substàncies com adrenalina i cortisol, el que passa és que si la situació es manté en el temps de forma crònica o és molt aguda, pot repercutir en què ens sentim malament. Quines coses podem sentir i que segur que hem sentit tots durant aquests dies. A nivell físic hem pogut tenir mal de cap, insomni, hem pogut tenir contractures musculars, hem pogut notar que ens costava més concentrar-nos, que potser estàvem vivint aquesta situació com una sensació d'irrealitat, que estem més irascibles, que estem més irritables i que podem sentir sensacions com ansietat, tristesa, enfado, etc. S'ha vist en els països asiàtics que hi ha hagut un increment de l'ansietat i de la depressió. En quin moment hem de consultar si ens sentim malament? Doncs quan la intensitat d'aquestes emocions fan que el nostre dia quotidià doncs, no el puguem seguir com ens agradaria seguir-lo. Per exemple, si tenim ansietat elevada, si tenim crisis d'ansietat, si sentim molta tristesa o desesperança o si tenim un insomni persistent. Vale? Què haurem de fer? Doncs haurem de trucar al vostre cap i demanar doncs, pel vostre metge o metgessa que us pugui atendre. En tot cas, recordeu això, que sentir malestar és coherent, malestar emocional és coherent amb la situació que estem vivint, el que passa que si és de molta intensitat i us sobrepassa, heu de consultar.